Són bastant aficionades a fer primers plats, la veritat, perquè solucionen molt i creiem que és on hi pot haver més recursos i més diversitat. També per la possibilitat que ens donen d'un plat únic. Però de tant en tant hem de fer algun peixet, alguna carn, no? Per tant, ara avui farem un lluç amb verduretes i curri. Un plat amb poquíssimes calories, amb poquíssim greix, saludable, fàcil, ràpid, ho té tot i a més no engreixa. Mireu, aquí tenim un llumet de lluç. Llavors aquí tenim, bueno, sense pelar ni arreglar, tenim porro, pastanaga i després tenim carabassó. El carabassó realment a l'època de l'hivern no és gaire bo, però amb aquesta combinació hi va molt bé i per tant avui l'utilitzarem. Primer que res, el que farem serà aquest porro que ja el tenim net i arreglat, el farem en juliana fina. En realitat, el més pesat d'aquest plat, si anem a mirar, és el fet de tallar les verduretes, però amb una miqueta de pràctica i dos dits de paciència no tenim prou. Llavors, el carabassó també el fem així, ja el teníem net i tot, com podem comprovar. Llavors, l'agafarem, el posem tot alhora per anar també una miqueta més ràpid i fem així. El carabassó és bastant agraït a l'hora de ser tallat així, no hi ha dificultat, ja ho veieu. I llavors la pastanaga, que és la més traïdora. Això sí, o sigui, perquè com que és dura, primer hauríeu de fer, faig a poc, també perquè ho vegem, unes laminetes, però també ho faig a poc perquè la pastanaga rebota i segons com ens podrien fer mal als dits. Llavors, agafem aquests trossets de pastanaga i fem exactament el mateix que hem fet abans. I ara mireu, la tècnica de cocció que utilitzarem avui és la papillota. I ara veurem en què consisteix. Retirem el lluç un momentet d'aquí i agafem un paper d'alumini i llavors hem de tenir ja el forn engegat a la temperatura que ens indica. Posem un rajolinet d'oli, molt poquet, al paper. Posem una miqueta de cada verdureta al fons. I ara agafem el tallet de lluç i el posem al damunt. Una miqueta de sal. Llavors, per donar-hi un gust una mica diferent i que en aquest tipus de verdures hi va molt bé, agafarem aquesta preparació que és curri en pols, és a dir, el curri és una barreja d'espècies, no una espècie sol, que s'utilitza molt en cuina oriental, sobretot cap a les zones de la Índia, i que és com una base de plats. És a dir, pot generar diferents plats. Llavors, quan tenim ja les verduretes col·locades també al damunt del lluç, posem un altre raiget d'oli lleu i llavors tanquem la papillota com més, diguéssim, hermèticament millor. I farem així, la tirarem cap dalt i un cop aquí tornarem a segellar. I ara la tindríem ja a punt per posar al forn. D'acord? Els minuts que diem i sobretot a la temperatura també adequada, que és com us sortirà el lluç sucós i que no quedi ressec, sobretot. Bé, com ja sabeu, com sempre, els resultats de vegades ja els tenim preparats. Per tant, anem al forn a treure el lluç que ja teníem i llavors farem el canvi. Traiem la clàtera on hem posat el lluç que ja teníem fet. Aquest el posem a la plàtera i el posarem a coure. I ara obrim la papillota. Previ retirar tot el que ja no necessitem per poder posar el plat de servir al costat. Obrim i trobem exactament això. El tall de lluç cuit, com podem veure, però si el toquem, doncs notem que per dins encara és una miqueta melós. Llavors, recuperem les verduretes que tenim aquí, les posem damunt o pels costats del lluç i ja veureu que les verduretes queden, com diem de vegades, una miqueta al dente. Però això és bo perquè ens guarda més el gust de la verdura fresca. Llavors, per acabar de completar el plat, posarem una miqueta de pols de curri per la vora per veure doncs, que és un dels ingredients principals referent al gust i un rajolinet d'oli més.
aquí tenim el plat acabat, un plat rapidíssim, boníssim i saludable.